m'agradaria que fessin tots el tren. Els condueix el maquinista i els trens passen per raïls. I van a molts llocs. I van a molt lluny. I se senten allà. Hi ha moltes cadires. I també van molt ràpid. I també tenen núvols i tenen una estació quan paren. A mi m'agradaria que fessin el tren. I jo un dia vaig anar a Barcelona i hi havia aquests trenets. Vam pujar en aquests trenets i la meva tieta no vol pujar perquè es va cagar a por. I llavors vam passar per sota d'un pont. Un túnel aquest. I llavors aquí anava el maquinista i aquí posaven carbó i treia aquí el fum. I llavors aquest era molt vellet perquè s'arrossegava per les parets. I llavors aquests remolcaven els cotxes darrere. I això és el fum. I van decidir que féssim un tren dels cables. I aquí també n'hi ha un altre de cables. I també aquest també treu fum perquè hi posen carbó. A mi m'agradaria que féssim tots la moto. Aquest és un noi que va amb la moto i aquí aquests amb el vestit, amb la pluja van tapats i així no es mullen. Això és com tenen d'anar al camí, com volen anar. Aquestes motos s'assemblen iguals i també les poden portar noies. Aquest és el Marc Márquez, aquest va fer una carrera contra el Marc Márquez i aquesta moto és la que corre més. I aquesta també corre, aquestes surten disparades i aquestes tres també fan carreres contra aquest. I aquí poden aquest no sé com va, aquest de veure el castell, poden cabre les motos amb petites barques, dos motos i també aquí també poden aparcar. I aquí hi ha un noi. M'agradaria fer el tren a tots, perquè el tren va per les vies i per anar a l'estació hem d'anar a l'estació, hem de comprar un bitllet perquè un senyor que li doni el
m'agradaria que féssim el tren. Perquè aquest tren té veies pitjor que nosaltres i aquest de vapor perquè va amb una cosa que perquè és un aire calent i per aquest entrem l'electricitat per un cable. Aquests són més petits que aquests són més grans. Perquè aquest tren a vegades aquest va més ràpid i aquest va més a poc. A mi m'agradaria que féssim l'avió. I un dia vaig anar a Londres amb avió i vaig veure que estàvem a dins d'un núvol. I també veia el mar. I també veia una miqueta de vaixells. I també una miqueta de l'estació. I també veia molts núvols i volava pel cel. I vaig decidir que em fessin un avió mentre estava allà a dins de l'avió. A mi m'agradaria que féssiu tots el tractor, perquè al seu remolc hi caben moltes coses. Hi caben dos nens i també hi caben palla que no pesa, però també hi caben coses que... I també hi caben troncs llargs i bastons i tronquets, però aquests són llargs. I també hi pots posar una cuba d'aigua, dintre hi pot haver aigua, oli, vinagre, aigua, suc d'olives. I també hi pots posar una cuba per ensofegar. Verdures, peres, plàtans, pastanagues i també hi caben animals, vaques, rucs, cavalls, bens, tocinos, gallines. I de tractors n'hi ha de molts colors. I n'hi ha de color verd. I també n'hi ha de color rosa. I també n'hi ha de color blau. I n'hi ha també de color grocs. I també n'hi ha de color vermells. A mi m'agradaria que tots féssim un globus aerostàtic. El meu pare i la meva mare van pujar amb un globus aerostàtic. I m'agrada molt perquè m'agrada molt veure els núvols de dalt. I a mi m'agradaria que amb l'àvia pugéssim amb un globus aerostàtic. Una cistella aquí perquè no caiguem i puguem veure els núvols. I bé, tenim d'estirar una corda perquè vagi volant fins a l'espai. I a mi m'agrada molt perquè poden ser de molts colors. A mi m'agradaria que fessin tot l'avió i a l'avió, com vol volar, primer li roden les rodes, després quasi les amaga i també vola i
vola en un país a l'altre i mon pare vol amb una llopada. I també, si voleu, podeu també se queden tot el dia així i això és per fer aire. I també això són les finestres que se veuen, però ell no ve, que el conductor també té una finestra. A mí me agradaría hacer el autobús, porque somos nosotros que estamos aquí. A mi m'agradaria ser que féssim el metro, perquè quan fem el metro és molt divertit, perquè sembla com una atracció. I si venen aves a mar o que són veletes o que estan embarassades com la meva mare, llavors s'han d'aixecar amb una cadira i han de baixar. I també, quan s'obren, jo els dono aquesta targeta amb uns ordinadors i després també algunes portes. I després, quan ja hem ficat la targeta, llavors ja s'obren elles soles. I també que els metros van per sota terra. I també que hi ha poques seients. I també hi ha escales de pedra o escales metàl·liques o ascensor. I ja està. Que a mi m'agradaria que fessin l'autobús. Per què? Perquè s'obren solos. I pot haver dos pisos. I d'un pis. I han de tindre número. Perquè si no, no sabien quin autobús van. I si no tenen el tiquet, van caminant. I també si van un viatge molt llarg, s'han de ficar tele perquè si no s'avoreixen la gent. M'agradaria que fessin d'avió. I aquest avió me'l va fer la mare i jo el vaig pintar. I aquest li va retallar el papa per la meitat i jo per la meitat. I aquest avió va realitzar la llibertat. A mi m'agradaria que tots féssiu a l'avió, perquè també podem viatjar un munt de pueblos i també podrem anar de vacances i també podrem tornar a casa. I també van per als núvols i no veuen res. I aquest avió tan petit no veuen res. Sol veuen una finestra petita i ja està. I poden jugar perquè jo vaig veure el Jordi i la Pepa que anaven a un avió. I també poden viatjar un munt de vacances. I aquest
Aquest avió el va pintar la mama i aquest jo. A mi m'agradaria que fessin tot l'avió. Els avions volen. Tenen ales. Tenen rodes. Volen ràpid. Quan estàs dalt de l'avió, quan ves de la finestra, se ve tot petitó. Porten moltes persones. Porten motxilles i maletes. El que condueix l'avió s'ha dit pilot d'avió. I quan aparquen se diu aeroport. Hi ha de moltes maneres, grans, petits, mitjans. Ja està. A mi m'agradaria que fessin tot el tren. Perquè l'autobús els cotxes i els autobusos i també els avions pues envolten l'àrea. Perquè el tren pues no podem respirar. A mi m'agradaria que tots féssim l'autocaravana. Una caravana és com un autobús, com una furgoneta, té 4 rodes, podem dormir, dutxar-se i jugar, hi ha lliteres, assentar-se en el lavabo. També hi ha botons per fer coses. També hi ha armaris petits. Una taula. Ja està. A mi m'agradaria que féssim el tren. Un dia vaig anar a un joc amb un tren i aquest tren els dos van més ràpids i tenen una llum per la nit com van els trens perquè si l'apaguen després xoquen i no ho veuen i si encenen les llums ja veuen. I els trens sempre em passen per un pont que és per aquí dalt, sempre, i jo vaig pintar aquest tren amb dos, aquí el condueix el senyor, el fum per la xemeneia, i aquí darrere és on van les persones, perquè si no tenen això per agafar, després això i això se va sol. I no poden anar sol, o si no, no poden arribar al camí on volen anar la gent. I aquí hi ha un tren que la va enganxar la mama, i aquí pugen els nois on condueixen, tenen carbó, fiquen amb un forn i de la xemeneia surt fum blanc. I aquest tren d'aquí també és
reforcin el tren, perquè el tren té molta gent al darrere. I aquest tren és de mercaderies. Això és l'estació del tren de Valls. Això són els bitllets per pujar al tren. Aquesta és la maquinista, que sóc jo. Això és la xemeneia. Això són les rodes. Els passatgers i les finestres. Passen per rius, muntanyes i mars, perquè sempre passen amb el pont. Aquest senyor és el que agafa els bitllets i aquest tren és el d'ara. Aquest es va trencar. Es va arrossegar per la paret. I això és la màquina que per la xemeneia treu fum. Ja està. Que et tria la grua perquè remolca els cotxes per aquí. I amb aquesta llum roda molt. Després del taller arreglar-los. Els avions perquè volen